Buah, el primer dijous d'humor va ser espectacular, xaval. Vaig portar 2 monologuistes i bueno, va ser un escàndol, la gent rient, rebentant-se de riure. Lo que passa que va passar una cosa molt estranya i és que em van començar a aplaudir a mi i jo, hòstia, bueno, ho he portat jo, però ells també tenen mèrit, saps? O sigui, jo no els culpo perquè sóc el puto amo, sóc Jaume Fardi, saps? Però bueno, mira, jo ara seguiré fent-ho això. Portaré 2 monologuistes el 24 de novembre, Carlitos, de Buenafuente. Bueno, el Buenafuente és un cosinet meu que tinc. Jo no ho dic per no fardar, saps? Perquè la gent aquí parla molt, Andorra és molt bèstia. I després portaré el Tomàs García, que aquest és de Paramount Comedy. Aquella cadena és meva, plas! Paramount! Però aviam, les patates al final les vol normal o deluxe? Però que no has escoltat res de lo que t'he dit o què? Que sóc Jaume Fardi, que les vull deluxe! I mira, ara em posaràs una porció de hawaiana, també. Una... Però si això és del Pizza Hut. Mira, truca ara mateix al Pizza Hut i que em portin una porció de hawaiana ara mateix. Truques de part de Jaume Fardi. Però que això és el McDonald's, que jo no puc trucar al Pizza Hut que em portin menjar aquí al Mira, McDonald's. Mira, pues ara per listo em portaràs una long chicken, també. Un long chicken. Això és del Burger King. Que està al mateix carrer. Vas corrents cap a dalt, agafes un long chicken i me'l portes ara mateix. Però I tu què vols? I tu què vols? Vols fer el favor de moure el cotxe? Hòstia, tio, que aquest caminet és meu i aquest restaurant és meu. Moguis el cotxe! Vols 2 entrades pel dijous d'humor? Que no, que moguis el cotxe! Hòstia, aquest país és increïble, tio.